el professor Jaume Ventura va presentar en el darrer congrés de la Societat Catalana d'Economia que vam fer el mes de maig, va presentar una ponència sobre el tema, semblant al títol, no deia la paraula reflexions, si no m'equivoco, deia només l'organització geogràfica d'un estat. Jo vaig tenir el plaer d'anar-hi i em va agradar. Li vaig demanar si podia fer-la, aquesta exposició, que aleshores la va fer en llengua anglesa, que la fes aquí per tots nosaltres, els que no havíem tingut l'ocasió d'anar-hi, i va acceptar immediatament a venir. O sigui que moltes gràcies per acceptar. En Jaume Ventura no necessita presentació, però com que és necessari, segons va dir en Miguel de Unamuno, una vegada que el van presentar i li començaven a dir això de ja el coneix tothom, no fa falta, el Miguel de Unamuno va contestar: perdonin, però el meu ego demana que em diguin tot el que he fet de bo fins ara. O sigui que en Jaume Ventura m'acceptarà que almenys llegeixi el que surt en un currículum vitae. És director i investigador sènior del CREI, el Centre de Recerca Economia Internacional, professor de la Universitat Pompeu Fabra i professor de recerca al GSE de Barcelona. És director del programa de màster d'aquesta institució de Barcelona en comerç internacional, finances i desenvolupament. Abans de reunir-se al CREI i a la Universitat Pompeu Fabra, el professor Ventura era professor associat al MIT, al Massachusetts Institute of Technology. També va impartir classes a la Universitat de Chicago, London Business School i INSEAD. Ha treballat a temps complet pel Banc Mundial i ha actuat com a consultor del Banc Interamericà de Desenvolupament. És membre de la Societat Economètrica i de l'European Economic Association. És investigador associat de NBER, ho sento, no sé el que és igual, i Research Fellow de CPR, on ha estat codirector del Programa Internacional de Macroeconomia entre els anys 2004 i 2011. Ha estat redactor de la revista Economic Journal i editor associat de Quarterly Journal of Economics, Review of Economics and Statistics i de Journal of the European Economics Association. La recerca del professor Ventura està especialitzada en macroeconomia i economia internacional. Ha estat destinatari de dues subvencions avançades de ERC. Perdó, no és Esquerra Republicana de Catalunya, és el Consell Europeu de Recerca. Una sobre globalització política econòmica i estructura política, això s'acosta bastant al tema d'avui, i bombolles d'actius i política econòmica. Ha fet papers de treball, ha fet moltes publicacions, i amb això acabo, perquè vosaltres heu vingut a escoltar-lo amb ell i no a mi. Per tant, Jaume, moltes gràcies per venir, felicitats per tot el que estàs fent i tens la paraula. Dic que moltes gràcies per l'invitació, és un plaer estar aquí. Efectivament, vaig presentar un treball sobre l'organització geogràfica de l'Estat. Era un treball molt tècnic, molt específic, i he pensat que en una situació com aquesta potser podia explicar una mica més, o sigui, no anar tant als detalls tècnics, sinó explicar una mica les idees de la recerca que estem treballant, i per això he posat les reflexions al davant, per aquest motiu. I ara deixeu-me que us expliqui més o menys del que vull parlar. M'aixecaré perquè m'agrada estar de peu i perquè em moc quan xerro, i també perquè us vull anar assenyalant algunes de les coses que farem. Us faré treballar una mica, us faré treballar una mica, perquè donaré exemples. Donaré exemples. La idea, el que jo vull pensar, pensem en una idea. Com en el món que vivim és un món molt més globalitzat que fa 30 o 40 anys. Això sembla clar. Es comercia molt més, es viatja molt més, es mouen els capitals pel món, etc etc etc. I tenim molts estudis o molts treballs científics de com això està afectant el fet de que el mercat es vagi expandint, cada vegada té un àmbit més ample, vull dir, avui dia el que produïm aquí ho venem arreu del món, el que nosaltres estem consumint ve d'arreu del món, el fet de que el mercat es vagi fent més gran, més gran, més gran, es vagi globalitzant, però els estats
han canviat una mica, però potser no han canviat tant com ha canviat a l'àmbit de la globalització. I en aquest context, jo em preguntaré avui diverses preguntes, anirem parlant sobre diferents temes, de com aquesta globalització, com l'extensió del mercat, afecta el comportament dels governs i l'organització desitjable d'aquests governs. Aquesta és la idea una mica i tal. I començaré, la millor manera de començar sempre és amb una idea senzilla, però potent. I aquesta idea ve d'un treball, i jo us he posat aquesta gràfica aquí, no sé fins a quin punt es pot veure per allà al final, si no, us animo que vingueu, que hi ha seients aquí davant, i així ho podeu veure millor. Però, bàsicament, aquesta és una gràfica que va presentar a la professió el Dani Rodrick, que és un professor de Harvard. El Dani Rodrick fa exactament l'any 99, fa exactament 20 anys. I expliqueu, i mireu el que hi ha aquí. Si vosaltres mireu, això són, cada punt és un país. Cada punt és un país. I aquí mesurem dues coses. Si mireu en aquest, aquí, en aquest eix, l'eix de les X, ja és una mesura de quan obert és aquest país. És a dir, una mesura que utilitzem sempre, que són importacions i exportacions com a fracció de la producció. Un país que està molt, des del punt de vista vostre, molt a la dreta, un país que està molt a la dreta, per exemple, aquell d'allà, és Luxemburg. Aquest d'aquí és Bèlgica, Holanda, Irlanda. Us ho dic perquè potser és difícil de veure, jo no ho veuria des d'allà. Però Noruega, aquests són països que són molt oberts. I aquí els països més tancats són el Japó, Estats Units, Turquia. Aquests són els països com més tancats. I aquí, el que veieu des de baix fins a dalt, mesurant en aquest eix aquí, tenim el tamany del govern. Quina és la despesa pública com a fracció del producte? I els països que en tenen menys, per exemple, als Estats Units no arribava al 20%, això és, no són despeses, per exemple, Turquia té menys, Àustria, aquí està l'estat espanyol, Itàlia, França, Holanda, etc. Si tu vas pujant cap a aquest eix cap amunt, tu veus quin és el tamany del govern. I si vas tirant aquest eix cap allà, tu veus quan obert és l'economia. I el que va observar el Dani Rodrick era que economies que eren més grans, perdona, economies que eren més obertes, eren economies que tenien un tamany del govern més gran. És això algo que teníem que esperar? És normal? És no normal? Què pensava la majoria? Què penseu? O què pensàvem els economistes en aquella època? El tipus de història... Per cert, podeu fer preguntes durant la xerrada quan vulgueu. A mi m'agrada contestar preguntes, podeu interrompre si algú no està clar, etc. Molt bé, endavant. Potser no tenia que haver-ho dit tan ràpid, Va, endavant. Una gran correlació entre la mida del país i el grau d'obertura. Exacte. La mida del govern. La mida del govern. No, i el govern també. No, però dic el... També la mida del país. Clar, ara vinc amb això. Luxemburg, que és un país molt petitet, sí. Tots aquests són petitets, i tots aquests són grans. M'agrada aquesta observació. M'agrada aquesta observació perquè m'estàs anticipant el que ve després. M'estàs anticipant el que ve després. Vols anticipar més? Endavant. No, que com més grans són, menys homogenis són els països. Bueno, això també pot ser. Això no ho anava a dir, però bueno, però sí que deu ser cert. Però el que vull veure aquí és que trobem una relació entre la mesura d'apertura, l'obert que és el país, l'exposició als mercats internacionals i el tamany del govern. La majoria, diguem. Això... Hi ha la funció d'administració de les coses, sí. Grau de privatització, això, el nivell de control de les persones, sí. Està en exèrcit, policia, funcionaris, no sé què tal, i es porta a reproducció de les persones de treball, és a dir, estat de benestar. I aleshores són tres coses que són absolutament diferents. Per tant, posar-les en el paquet, jo crec que sí. En parlarem de tot això, en parlarem. Doneu-me un minut, Com? Val, ara us en posaré molts d'eixos aquí. Però l'únic que vull dir és saber això. La visió dels economistes, abans de que aparegués aquesta evidència que comencéssim a fixar d'aquesta manera, és que el mercat, com més obert és l'economia, més petit seria l'Estat. I l'argument és molt senzill. Un Estat
per tenir despesa l'ha de financiar amb impostos. I en un món molt obert, si tu poses impostos molt alt, les empreses se'n van, la gent se'n va i l'activitat econòmica baixa. Aleshores, en un món tancat, pots pujar els impostos i la gent no pot marxar, les empreses no poden marxar. I per tant, tens llibertat per fer un estat gran. Però en un món obert no tens lliga de mans, no pots posar impostos molt alts, no pots fer un estat molt gran perquè les empreses i tot s'aniran. Això és el que pensaven molts economistes. És per tant que això és realment sorprenent, perquè ens està dient el contrari. Com més obert, més gran és l'estat. I aquesta és una observació interessant. Aleshores, el primer que van dir la gent quan va sortir aquest gràfic, va aparèixer, va començar a parlar i tal, va ser en aquesta direcció. Oi, un moment. Les economies que són més obertes són més petites. I les economies que són més petites normalment tenen tamany de govern més gran relatiu a la població, perquè hi ha molts costos fixes del govern. I llavors és una economia gran, només té un parlament, una economia petita també té un parlament, costa el mateix, però clar, és una proporció més gran de la despesa d'aquesta economia. Aleshores, hi ha una correlació entre ser obert i el tamany del país, si ets petit, el tamany de la població, que és el que parlàvem, i per tant, potser el que està passant és que els països que tenen més despeses perquè són més petits i no perquè són més oberts. Podria ser una cosa, es podria donar aquesta circumstància. I bueno, hi van sortir altres teories com així, o altres idees de coses que podríem fer. Jo no aniré a través d'aquesta... Això és un model estadístic de regressió que t'explica totes aquestes variables que nosaltres voldríem posar, variables que apareixerien amb diferents teories del tamany del govern. També podria ser que els països més rics també són els països que són més oberts, i els països que són més oberts també són els que tenen, els països més rics tenen un govern més gran. És el que se'n diu la llei de Wagner, que diuen que els països, a mesura que guanyen més ingrés, doncs el govern es va fent gran. I podria ser que els que estan més oberts no tenen el govern més gran perquè són oberts, sinó perquè són rics. Podria donar-se aquesta situació. Però el que diu aquí, i no us explicaré el per què, però un cop tu, veus, si veieu aquestes estrelletes són molt, molt famoses entre els economistes, si surten moltes estrelletes vol dir que l'efecte és segur que funciona, no? I si tu mires un cop controles per moltes altres variables, un cop tu fas l'anàlisi tenim present, és a dir, posem molts eixos. Un cop posem molts eixos i posem l'eix de la riquesa, posem l'eix del tamany de la població, posem altres variables allà, tot i així aquest efecte es manté. I es manté i és fort. I a mesura que anem recollint més dades, el trobem que es manté encara més. I com més països mirem, com més èpoques mirem. I el que és més interessant és que un podria pensar d'on ve aquesta relació. Bueno, és cert, hi ha dos tipus de comparacions que fem. Un és que diem, agafa un país durant un període i compara amb un altre país que sigui més obert o més tancat. Aleshores, això és el que diem una comparació entre països. Podem mirar si el Japó, que és més tancat, té un govern més petit que, per exemple, Holanda, que és molt més obert. Els Països Baixos són molt oberts, etc. Però també hi ha unes altres comparacions que fem comparacions en el temps. És a dir, fixem el país i diem els Països Baixos, quan tenien un nivell d'obertura molt baix, els Països Baixos quan tenen un nivell d'obertura molt alt. És a dir, comparacions amb el temps. També succeeix, també resulta. Aquestes comparacions aquí són comparacions amb el temps, és el que li diem efectes fixes. Pel que sabeu, són fixed effects regressions que et comparen a través del temps dins d'un mateix país. Aleshores, podem debatre més l'evidència i tal, però sembla que avui en dia tots estem convençuts que els països que són més oberts, inclús controlant pel tamany, pel nivell de riquesa, per moltes altres coses, tendeixen a tenir governs molt grans. I la pregunta és per què? Per què? A què es deu aquests governs tan grans? No? Que hi hagi aquest efecte de la globalització dels mercats en el govern. I bueno, us vaig explicar dues històries. Okay? Dos possibles teories. Una és la mateixa que va treure el Dani Rodrik en el seu moment. El Dani Rodrik, preguntat amb això, ell va dir el motiu per al qual tenim un govern més gran, el motiu per al qual tenim un govern més gran en economies obertes és perquè la globalització crea molta incertesa, crea molta volatilitat en l'ingrés de la gent.
i no hi tenim mercats d'assegurances i el govern ha de venir a protegir aquells o aquelles en què la globalització els castiga posant impostos en aquells o aquelles que la globalització els hi fa anar molt bé. La globalització té guanyadors i perdedors. Sense la globalització hi ha menys desigualtat. I amb la globalització hi ha més desigualtat. Això diu el Ròdric. I per tant, el govern té que entrar i té que fer créixer l'estat del benestar per compensar els perdedors dels guanyadors. Aquesta és la seva història. I funciona d'una manera molt senzilla. Jo us havia preparat un exemple. No sé si voldrem fer exemples, però va, vaig a provar-lo. Aquest és un exemple, aquest és un model que van escriure en Newbery i Stiglitz l'any 1984. És un model molt antic. I ara us explicaré, amb un exemple, un model econòmic que s'utilitza que va utilitzar el Dani Ròdric per fer el seu argument. Us l'explico molt ràpidament. Imagineu-vos que hi ha un país, ara us explicaré un cuento, una paràbola, una fàbula o el que sigui, en el qual els economistes treballem moltes vegades. No? Imagineu-vos un país en què ja la meitat de la població produeix taronges i l'altra meitat produeix pomes. D'acord? Imagineu-vos que hi ha un país d'aquest. I no sé, imagineu-vos que hi ha vegades que hi ha un clima que és favorable a les taronges i de vegades fa un clima que és favorable a les pomes, per dir-ho d'alguna manera. I aleshores tenim anys, aquest és tipus d'anys, és un tipus d'anys, en què els productors de pomes tenen molta bona producció, produeixen 150 pomes, o 150.000, o 150.000 tonelades, o el que us sembli, I els productors de taronges només en produeixen 100. Això, si ho llegiu així, ho llegiu de cantó, 150 és el que produeixen els productors de pomes i 100 els de taronges. Amb els anys posem que fa sol. Jo no sé res d'agricultura, però posem en els anys que fa sol, per dir-ho d'alguna manera. I els anys que fa poc sol, passa-li a l'inrevés. Us hi fixeu, passa-li a l'inrevés. Els productors de pomes només en produeixen 100 i els de taronges 150. D'acord? Llavors, quan tu vius en una economia tancada, la pregunta és, quins són els anys bons per aquests? O diries, ostres, els anys que fa molt de sol són molt bons pels productors de pomes, perquè en tenen moltes, oi que sí? I els anys que fa ombra o que fa menys sol, que plou més o que fa més sol, és molt bo pels productors de taronges, que en produeixen més. Però, esclar, aquesta comparació depèn dels preus, no? També depèn dels preus. En els anys en què hi ha moltes taronges, moltes pomes, què passa amb el preu de les pomes? Què passa quan hi ha moltes pomes? Però baixa, no? I quan hi ha moltes taronges, què passa amb el preu de les taronges? El preu de les taronges baixa, no? Llavors, un pot agafar i fer una sèrie de càlculs que sota unes condicions, que és un exemple del model de Newbery-Stiglitz, jo no us explico les equacions del model i tal, però us dono el resultat. Aquí ell troba que quan els productors de pomes produeixen moltes pomes, els preus de les pomes són baixos, 0,8. I el preu de les taronges és car, 1,2, veieu? I en canvi, a l'inrevés, en els períodes en què es produeixen moltes taronges i poques pomes, les pomes són cares. I aquest són baratos, fixeu-vos. Llavors, què vol dir això? Què vol dir això? Multipliqueu, si jo tinc 150 pomes i em costa 0,8, quin és el meu ingrés? I si jo tinc 100 taronges i el preu és 1,2, quin és el meu ingrés? 120. Fixeu-vos que hi ha moviments en el preu que ajuden a compartir el risc. L'any que tu tens poques pomes, mala sort, però no et preocupis. El preu de les pomes serà alta i el teu ingrés es mantindrà. Fixeu la situació. I què passa amb tu? Bueno, aquest any teniu moltes taronges, però el preu baixa i el vostre ingrés es manté més baix, però l'altra cara de la moneda és que l'endemà que tingueu vosaltres poques taronges, el preu serà alt i es mantindrà. Us heu fixat el que està passant? Aquesta és una economia que naturalment els ingressos són igualats. Sempre tenim 120 tots. Els que produïm taronges i els que produeixen pomes, tots tenen 120 cada període. No hi ha cap necessitat d'assegurar-se, d'assegurar-se, no?, d'alguna manera. Bueno, què passa ara si ens anem a un món globalitzat? Què passa si ens anem a un món globalitzat? Bueno,
Les taronges i les pomes segueixen depenent del clima i això no canvia amb la globalització, veritat que no? No canvia amb la globalització. Però les taronges, hi ha anys en què produeixes moltes taronges, moltes pomes i poques taronges, hi ha anys que produeixes poques pomes i moltes taronges. Això és com abans. Però ara què passa amb els preus? Ostres, si hi ha moltes pomes, baixa el preu de les pomes? No, les envies a l'estranger, no? Si convé, si en tens moltes. I que puja el preu de les taronges? No, perquè si em falten les portes de l'estranger, veritat? Les portes de fora, les pomes. Aleshores, a l'entrar en el món globalitzat estabilitza els preus. Perquè si tu no en tens, ho portes de fora. Si tu en tens massa, ho vens a fora. Però els preus no varien. I per tant, ara què passa amb els ingressos? Bueno, ara els ingressos han tornat molt volàtils. Perquè el preu és sempre un, no importa. Perquè si me'n falten, les vinc de porto de fora i si me'n sobren, les envio fora. El preu és sempre un. I ara què ens trobem? Ens trobem que hi ha anys que vosaltres teniu moltes pomes i guanyeu 150. I ells guanyen només 100. Però l'altre any vosaltres en guanyeu 100 i ells en guanyen 150. Us heu fixat que hi ha molta desigualtat en aquest món ara? Hi ha la meitat de la població té 50 i l'altra meitat té 100. I abans en teníem tots 120. Sempre. Aleshores, el Dani Rodríguez diu la globalització fa que els moviments de preus locals que donaven assegurança a la gent i que feien que els ingressos fossin menys baix ja no es donen. I que, per tant, aquells que produeixen molt són grans guanyadors. Aquells que produeixen poc són grans perdedors. I aquesta desigualtat crea conflictes socials i el govern fa una funció entrant i dient podem tornar a recuperar, en aquest món, podem inclús millorar amb el d'abans, perquè el govern podria agafar, imagineu-vos què fa el govern, que quan vosaltres guanyeu 150, us en pren 25. I els hi dona en els altres, en els de les taronges. I quan els dels taronges fan 150, els hi pren 25 i us les passa a vosaltres. Us heu fixat? I haguéssim aconseguit un nivell d'ingrés fix a 125, que és més alt que 120, és més alt. Però seria estable, però requereix l'acció del govern. I el Dani Rodríguez té una visió molt positiva del govern, que no tothom sempre comparteix, però que el govern està allà per fer les coses bé i per ajudar a distribuir aquesta riquesa. I per això el govern creix. El motiu que surt el govern és per compartir els riscos. El govern té un sistema a l'estat del benestar perquè no es pot fer amb el sector privat. Aquesta és una visió molt positiva d'aquest desenvolupament. I per això el govern s'ha fet més gran. Ara en parlarem. Us vaig a presentar una altra explicació, una altra història. Vosaltres us agrada aquesta història? Us sembla convincent? O no? Ara us vull veure qui enganxo aquí, perquè jo ara donaré evidència dins d'una estona, i em decantaré per alguna cosa. Però vosaltres no ho sabeu, i vull saber per on anem. Sí o no? No? Bueno, us vaig explicar una història completament diferent. Aquesta, diguem que és la versió o la història benevolent, o una història positiva del que fa el govern. Ara us vaig donar una història una mica més, diguem, de lletja, que el govern ara farà coses que no són en benefici de la gent. Fixeu-vos en la següent història. Aquest és un model que van escriure Epifani i Ganxa, Epifani, Paolo Epifani i Gino Ganxa, que Gino Ganxa, en el moment que escrivia aquest model, ara ja no, era investigador del CREI, de la Universitat Pompeu Fabra, i van llançar una altra teoria, una mica, i van intentar comparar-les. Imagineu-vos, la teoria d'ells és una mica més cínica. La teoria d'ells és dir, quin és el cost d'expandir el govern amb una economia tancada, és a dir, una economia amb molt poc comerç internacional, o amb una economia oberta, és a dir, que hi ha molt comerç internacional. Això és el que van mirar a l'Epifani i al Ganxa. I ells van dir, mireu, pensem ara en un món abans de la globalització, una economia més aviat tancada, amb poc comerç internacional. Nosaltres tenim una producció determinada, tenim una població determinada, tenim una població, i la podem dedicar a produir
béns privats, es pot dedicar al sector privat o es pot dedicar a produir béns públics, treballar pel sector públic. Si tu agafes el 40% de la força de la població activa i els poses a treballar pel govern, doncs no estan produint béns que podríem consumir, béns privats. Si tu n'agafes només 30, doncs en pots consumir 10, hi ha 10% més de béns. No? I d'alguna manera el tamany del govern i el que gasta el govern reflexa d'alguna manera una decisió de treure recursos del sector privat que redueix el consum i la inversió privada. Aleshores, imagineu-vos que tenim dues opcions. Nosaltres hi ha el país de casa, el país, aquest és el país estranger, ara imagineu-vos que hi ha dos països, nosaltres som els de casa, vosaltres sou els estrangers. Ho sento, però us ha tocat ser els estrangers avui. Sou els estrangers, nosaltres som els de casa. I nosaltres estem aquí pensant, mirem, estem fent els nostres càlculs, el govern, quin tamany té que tenir el nostre govern? Si nosaltres tenim el govern petit, ens quedaran 150 unitats per consumir. Podrem consumir cotxes, podrem produir restaurants, podrem produir, no sé, menjar, roba, qualsevol cosa que nosaltres necessitem, i ens quedaran 150 unitats. Però nosaltres decidim emplear molta gent al sector públic. Òbviament, la quantitat de recursos que nosaltres produirem en el sector privat serà més petit i seran només 100. Això és small government i large government. Disculpeu que és en anglès, però és que estic ja tan acostumat a escriure-les en anglès que em costa canviar. Aleshores, això és govern petit, 150 et queda pel consum privat. Govern gran et queden 100. Òbviament, quin és el cost del govern? Són 50 unitats de producció. 50 unitats de producció. Un pot parlar de com aquest càlcul es fa en la realitat, com agreguen les decisions per arribar aquí, però la qüestió és que un increment en el tamany del govern, per cada euro que tu li passes al govern, queda un euro menys per la producció privada o un treballador menys. Ara imagineu-vos que fem el mateix càlcul amb una economia oberta. Imagineu que considerem una altra vegada incrementar el tamany del govern. Què passa quan incrementem el tamany del govern? Quan incrementem el tamany del govern, un cop més passem 50 treballadors al sector públic que deixen de produir béns privats. D'acord? Però què passa? Al deixar de produir béns privats, la nostra oferta de béns en l'estranger també es baixa. I els nostres productes es fan més baratos, es fan més escassos i es fan més cars. Aleshores, quan nosaltres, per exemple, si nosaltres estàvem produint, tornem a l'exemple d'abans, imagina't que era un país que produïa pomes. Nosaltres produïm pomes. I els estrangers, vosaltres, produïu taronges. En el moment que jo agafo diversos treballadors i els porto al sector públic, la producció de pomes cau. En l'economia tancada ens quedàvem amb menys pomes i ja està. Però en l'economia oberta, el preu de les pomes comença a pujar, perquè n'hi ha poques. Exactament però com el Rodrik, pujaven els preus de les pomes. I què passa? Passa que aquest increment amb els preus dels nostres productes fa que sigui més barato, fa que sigui més barato expandir l'Estat. És més barat perquè part del cost el passem als d'altres països venent els nostres productes privats més cars. Aleshores, un increment en el tamany del govern, en aquest exemple, si poses les equacions i el treballes, amb aquest exemple, un increment del treball del govern redueix el consum privat 1 a 0,5. És a dir, per cada increment en la unitat, en el tamany del govern, et baixa el consum privat per 0,5. Quan en l'economia tancada et baixava per 1. És a dir, amb una economia oberta és més barat expandir el sector públic perquè part del cost d'expansió del sector públic el passes a l'estranger en termes de productes més cars en el sector privat. I aquesta és la visió que tenen Epifani i Enganxa. Digue'm. Repeteixo una mica, quan dius el cost superior del consum privat, perquè part d'aquest consum s'exporta. Part d'aquest... Nosaltres... A part d'aquest consum, part del sector privat s'exporta. És aquí on te passa, efectivament. Imagina't l'economia domèstica, que de cop treus treballadors del sector privat. L'oferta dels béns del sector privat baixa. A la mesura que estàs produint coses que són diferents que la resta del món, el preu d'aquests productes, que ara són més escassos, augmenta. I d'aquesta manera exportes a la resta del món part del cost d'augmentar el tamany del govern. A veure, amb el tamany de l'economia aquesta respecte al món, pot ser que no
M'agrada, aquesta pregunta és molt important. Més que el tamany de l'economia, és cert que el tamany és lo diferenciats que són els productes que nosaltres fem relatiu a la resta del món. I aquesta pregunta m'agrada molt, perquè saps on anirem a l'evidència? Perquè si una economia està produint béns, imaginem-nos una economia que està produint béns molt homogenis, que està produint, per exemple, manufactures tradicionals o textils molt low-end, molt barats, una cosa així, allà l'elasticitat és molt baixa i no hi hauria res d'aquest efecte. L'elasticitat és molt alta i no hi hauria res. No pots pujar els preus perquè hi ha competidors per la resta del món. Però imagina't que ets un país, per exemple, que estàs fent textils a molt high-end, no? Per exemple, disseny, coses d'aquest estil, que són productes molt diferenciats. Aleshores, en països com Espanya, Itàlia, França, trobaries que aquesta elasticitat és molt baixa i aquest efecte és molt fort. Aquest efecte és l'efecte de quan jo redueixo la meva producció, quin efecte tenen els preus de la meva, dels meus productes. I la resposta a això és l'elasticitat. I aquesta elasticitat depèn de quan diferenciats són els productes que jo faig relatiu a la resta del món. Aleshores, aquest tipus d'argument afectaria més a països amb elasticitat alta, amb elasticitat baixa, que tinguin elasticitat d'importacions baixa. Per entendre la tercera figura, sí. No us l'he ensenyat en l'altre, però és en aquest estat que consumeixes del primer bé i que consumeixes del segon bé. Però no ho miris, Andreu. No us he explicat abans, perquè ho he saltat. Oblideu-vos. No ho mires, no està aquí. Simplement veure que ara et puja els teus preus i, per tant, pots consumir més del teu i de l'altre, del veí. Si Espanya va ser un estat molt gran, podrem produir menys per mil de cabugo. I el preu pujarà massivament. Exacte, m'encanta aquest exemple, per exemple. I potser els catalans tindran que pagar molt amb el jabugo en el futur. Vale? És possible ampliar el model cap a situacions en què els mercats internacionals estan en diferents etapes del cicle econòmic? Sí. Es pot complicar de molta manera. Jo al revés, el que he fet és un esforç en simplificar-ho. Per buscar l'exemple més senzill que té... Sí. Tot això es complica i, òbviament, si estàs interessat en el treball publicat, et donaré la referència i veuràs que hi ha moltes més coses. Com? L'evolució internacional, les diferents etapes del cicle en crisi... Bueno, en el model hi ha xocs, i a vegades un país està millor, l'altre pitjor, etc. Mires aquestes coses, sí, efectivament. Jo us dono l'exemple més senzill, numèric, més senzill possible, que he pogut treure, que penso que s'entén l'argument. Però l'argument és això, reduïm la nostra producció i si la nostra producció està molt diferenciada amb la resta del món, ens pugen els preus. I llavors, amb aquesta pujada de preus, exportem el cost d'expandir l'estat. Aquesta és una visió cínica. És una visió cínica de que un cop estem globalitzats, part del cost els enviem als estrangers i, per tant, expandim més l'estat. Ens surt més barat tenir un estat del benestar, i etcètera, o que faci coses que siguin bones, etcètera, etcètera. Aquestes són les teories principals o les dues teories que més es parla d'aquest fenomen. N'hi ha altres i coses, no en parlaré de més, però n'hi ha altres. Com les distingiríem, aquestes dues? Com ho pensaríem? Un ja l'hem tret. Mirem els països. Els països en què hi hagi una elasticitat... Precisament, d'aquí de l'Epifania Enganxa, ens estan dient... Com més especialitzat estigui el país, més expandirem el govern, perquè més li passarem el cost al veí. O sigui, com més especialitat i com més elasticitat, com més baixa sigui l'elasticitat, més ens expandirem. Podrem expandir. Exacte, el govern. Podrem. Bueno, ells diuen podem i ho farem. Aquí ells diuen podem i ho farem. Bueno, per exemple, hi ha sectors en què els béns són molt diferenciats i tenen poder de mercat. I ho calcules amb el poder de mercat. I també, vull dir, òbviament, tu saps que és difícil identificar demandes, ofertes, coses d'aquest estil, però la gent intenta identificar quina és l'elasticitat, intenta identificar demandes i veure quina és l'elasticitat de la demanda.
En canvi, l'argument del Rodrigo era al revés. Era completament al revés. Era precisament quan, si jo tinc un mal xoc i em baixa la meva quantitat del producte, a l'economia, això ens deixàvem la curva de demanda i la curva era inelàstica i em pujava el preu. Però, en canvi, en l'economia oberta era tot elàstica i no podíem fer-ho. O sigui, el Rodrig, l'efecte del Rodrig tindria que ser potent en països que l'elasticitat és molt gran. I l'efecte Epifani Ganxa tindria que ser potent en països en què l'elasticitat de les exportacions és molt petita. I bueno, la meitat del paper de l'Epifani Ganxa es tracta amb estimar aquestes elasticitats i comparar-les. I, òbviament, part de l'èxit del que van trobar és que, a l'efecte, un cop separes els països, no us presentaré, això està a les regressions anteriors, però quan separes els països entre aquells que tenen elasticitat baixa i aquells que tenen elasticitat alta, els que tenen elasticitat alta, que són els que el Rodrig prediuria, faria la predicció de que el govern ha de créixer més, en aquests quasi no hi ha relació o no hi ha relació entre l'obertura i la mida del govern. I, en canvi, aquells que l'elasticitat és molt baixa, que són precisament els que l'Epifani enganxa, diuen que el govern tindria que créixer més, en aquesta sèrie de països és on el govern creix molt amb això. Aleshores, ells diuen, bueno, nosaltres tenim raó. Esclar, vull dir, és una manera de pensar-ho. Una altra cosa que és molt interessant és que tu també podries dir, bueno, ara tinc aquestes dues teories al cap, però aquestes dues teories tenen diferents implicacions sobre la composició de la despesa pública. Si realment el que volem és, com diuen el Rodrig, assegurar aquells que tenen pèrdues baixes, que tenen pèrdues traient en aquells que guanyen, tu trobaries que les partides que tindrien que créixer més de la despesa pública són les transferències. Són les transferències. Però tu mires a les dades i, bàsicament, les transferències no han crescut. Si tu mires les diferents partides del govern i mires quins aspectes del govern creixen amb la globalització, les partides que creixen més és la d'empleats públics. Llavors enganxa l'Epifani al ganxa i li diuen al Rodrigo, bueno, doncs això sembla que no sigui el que tu estàs dient, perquè tu deies que seria transferències. En canvi, nosaltres diem que emplear més gent seria més barat i funcionaria. El Rodrigo contesta, bueno, home, és que empleats públics són transferències, perquè quan a una regió tothom està aturat, els posem tots al govern i s'ha acabat. I si la globalització no funciona, bueno, és una manera també de pensar-ho, no està clar. Jo penso en salut, si és un sistema que fa una transferència perquè vagi al sector privat, et compta d'una manera. En un altre país pots tenir una sanitat pública i et compta diferent, però al final també són... Òbviament, jo no li poso tant pes a l'evidència de la composició de la despesa pública, però també ha entrat en el debat aquest element. Aleshores, en aquesta primera part de la xerrada us volia parlar d'això, del primer efecte. Diu, nosaltres una cosa que sabem que la globalització està fent és que sembla que estigui incrementant la mida dels governs. És a dir, més recursos en les economies dels estats es fan grans. Això és el primer missatge que us vull donar. El segon missatge que vull que us emporteu és que no sabem exactament encara el per què, però que hi ha dues teories. Una és que el món es fa més inestable, hi ha més volatilitat, hi ha més desigualtat, i això fa que hi hagi un valor més gran que el govern faci transferències entre diferents sectors, diferents parts de la població. I l'altra teoria és que bàsicament, en un món més obert, part del cost del govern el passes als altres països i, per tant, és més barat i tu oportunísticament puges. En un cas, si penses que en Rodrigo té raó, un s'ha de felicitar del creixement del govern i, en tot cas, veure que està fent alguna cosa útil. Si els altres tenen raó, tu has de limitar això. Òbviament, des del punt de vista individual de cada país, té l'interès d'expandir, però des del punt de vista d'una Unió Europea o des del punt de vista d'una cosa més gran, tenim interès, al contrari, de tractar de reduir aquest tamany del govern. Evidència no és clara del tot, però si hi ha alguna, és que els països en què hi ha més sensitivitat dels preus
els canvis en la producció, que són els països que hi ha més sensitivitat, és que l'elasticitat és més baixa, que són els països que són els països on hi ha més expansió, i aquest és el cas que l'Epifani ganxa a l'efecte és gran i l'efecte del Rodrigo és petit, i viceversa. I aleshores això ho utilitzen per distingir. Sí, és possible, però per això al principi de tot he dit que quan nosaltres veiem això una correlació simple, que és completament d'acord amb el que estàs dient, no estem segurs amb el que està passant. Però quan tu agafes i controles per tots aquests altres valors, inclús el nivell de riquesa, l'efecte encara està allà. És a dir, controlem per moltes altres coses. És cert el que estàs dient, que una economia que és més rica tindrà a tenir un govern més gran independentment, i llavors a la vegada pot ser que sigui més oberta. Però quan tu controles per al nivell de riquesa, encara, aquest efecte encara està allà. Aleshores, un pot protestar que els mètodes estadístics que utilitzem no són perfectes, etc. i tal, però basat en les metodologies que utilitzem contínuament, hem d'arribar a la conclusió que hi ha alguna cosa més que això. Que això afecta, eh? Com tu dius, amb el nivell d'ingrés tenim uns efectes, però allò encara més. Molt bé, us vull... Perdona. Segur que sí, però sí, sí, això es podria mirar perfectament, i tant, i tant. Una desigualtat més gran per taxes. I crec que s'ha fet, però ara no et sabria dir, crec que la gent ho ha mirat, això. El que està dient l'Ada és que sí, perquè hi hagi, per mesurar les transferències, si hi ha més transferències, podríem mirar la distribució de la renda abans dels impostos i després dels impostos. I si és possible també calcular en beneficis com d'atur i altres coses. Es podria fer. No crec que ningú ho hagi fet en relació a aquesta pregunta. Els més oberts tindrien més desigualtat pitat. És probable. I no conec ara cap treball que hagi fet això en el context d'aquí, però es podria fer. Es podria fer. Molt bé. Llavors, us volia... Aquesta és la primera cosa. Us volia explicar dues coses. Sí. És tamany de govern. Si dic amb un estat que exporta molt i que té elasticitats baixes, òbviament li convé un estat fort per simplement coordinar el monopoli, per limitar l'oferta internacional. Això està relacionat en aquest argument, però encara que tu no ho estiguis fent per això, encara que l'únic objectiu... Si jo tinc un objectiu, a més, de posar... El que passa és que la manera en què jo faria aquest monopoli és via manipulació dels preus, posar arancels. Aleshores, un estat d'aquest estil ho podria fer així. Els arancels estan prohibits per la World Trade Organization, en el cas d'Europa estan prohibits per altres, i en tot cas... Exacte. I en tot cas, avui en dia, per exemple, els arancels, la mitja mundial, no arriba als 3%. És a dir, els arancels no arriben al 3%, són petitets. Hi ha molts costos de comerç, però no tenen que veure amb els arancels, tenen que veure amb manca d'harmonització regulatòria, estàndards, tota una sèrie d'altres coses que podríem parlar l'altre dia. Però si ho poguessin fer, ho farien amb els arancels. La intuïció és completament correcta, la idea. I et deixaries d'altres coses. Posaries els arancels i redistribuiries demanda cap als teus propis béns. I fora dels altres. Si no ho pots fer d'aquesta manera, t'entra per sota, per dir-ho d'alguna manera. És una altra manera de... La intuïció és la correcta, però amb un altre mecanisme. Vale? Doncs jo us volia ensenyar també una cosa molt breu, que amb la globalització no només afecta les nostres decisions de quant gran volem el nostre govern, quanta despesa pública hi ha, però també afecta la manera en què funciona, per exemple, el seguro, per exemple, nosaltres, jo tinc un treball amb un company, amb Fernando Bronner, tenim diversos treballs explicant com en una economia en què hi ha mercats que funcionen molt bé, una de les coses que fan els governs amb l'economia és assegurar-se que els contractes es compleixin. Vull dir, nosaltres diem l'economia liberal, neoliberal, etc. No hi ha ninguna economia neoliberal que no necessiti un govern.
perquè els contractes s'han de respectar i algú té que fer segur que els contractes es facin. El mercat fa contractes, però algú els té que implementar i si no els implementa no hi ha mercat. És a dir, no, necessitem un govern fort. Però el govern pot, en certes ocasions, assegurar-se que es compleixen o no assegurar-se que els compleixen o quan els bancs no tenen diners donar-los diners perquè compleixin les seves obligacions o no, etc. Una cosa que està molt clara és que a mesura que el món s'ha anat fent més globalitzat hi ha més i més crisis financeres, més situacions en què hi ha fallida generalitzada de contractes. I aquí us vull donar només una cosa, no us explicaré més, però aquest és un gràfic que m'agrada molt i no puc evitar explicar-vos, perquè a més he treballat en tractar d'entendre. Aquesta és un gràfic, deixeu-me que us expliqui. Ara aquí tenim el temps. I per aquells que esteu una mica enrere, va des del 1800 fins al 2000. I del 1800 fins al 2000, i aquí dalt hi ha dues coses. Aquí tenim, en primer lloc, una cosa que és això d'aquí, veus aquesta cosa grisa clareta, aquesta cosa grisa clareta amb les rodonetes vermelles. Això és un índex de globalització, que està construït per a la Carmen Reinhardt i el Ken Rogoff. I aquest índex de globalització, hi ha debats inacabables sobre si és l'índex correcte, si no és l'índex que mesura i tal. No vull entrar a cap d'aquest debat, però més o menys et diu el que qualsevol índex et tindria que dir. Que la globalització va ser gran al principi dels 1800, després de 1815, al final del Congrés de Viena, la globalització va augmentar, després va tenir aquesta època que va seguir pujant i després entre guerres baixa i després de les guerres puja. Ara us diré una mica més. I aquesta altra línia és el nombre de països que estan experimentant algun tipus de crisi financera. Per exemple, els bancs fan fallida, el govern no paga el seu deute, etc. etc. Aleshores, fixeu-vos que hi ha una correlació brutal entre l'índex de globalització i la fallida i les fallides financeres. Hi ha tota una sèrie d'investigació al respecte de per què la globalització ens fa financerament més inestable. I ho trobo interessant, però no us explicaré més. En canvi, us vull explicar una altra cosa. És el nombre de països, és el percentatge de països. Fixeu-vos que en aquest cas arriba fins al 80%. Això és als anys 30, és als anys 30, la Gran Depressió. Però fixeu-vos que les xifres són el 30% dels països, això és el 40% dels països, no són trivials, fixeu-vos aquí. Això és la nostra època ara. D'acord? Són crisis del deute, crisis de molts estils, hi ha molts països. Molt bé, ara us vull parlar d'una altra cosa. Ara la segona part, en aquesta primera part, us he volgut, la primera reflexió era sobre com el fet que hi ha globalització afecta la forma en què el govern es comporta. D'acord? El govern té més despesa i superlleugerament, us he dit, el govern es descuida més, posem-ho d'aquesta manera, descuida més els sectors financers i genera més crisis financeres de diverses formes. Això és el primer. Els governs, tal com són els governs, actuen de forma diferent a mesura que es fan més oberts. Però l'altra cosa és que la globalització també canvia la forma en què s'estructuren els governs. I ara us parlaré una miqueta. Fixeu-vos el que us vaig explicar. Mireu, aquesta és una xifra, aquesta és una altra gràfica que us vull mostrar, que és el que se'n diu, és un índex, és exportacions, que és el mateix que importacions sobre el producte interior brut. És la mesura d'obertura, la mateixa que he utilitzat en el primer gràfic que utilitzava el Ròdric, comparant amb el tamany dels governs. Això és una mitja d'una sèrie de països constants amb el temps, uns països més grans que estan en aquest temps, i com veieu és el que us explicava. Això és del 1820, després del Congrés de Viena, a l'acabar les guerres napoleòniques, hi ha un període de gran augment en la globalització, de gran augment en el comerç en el món, se li diu l'època daurada de la globalització, és la primera onada de globalització. Els historiadors, quan pensen en la globalització, parlen de dos grans onades. Se li diuen onades, wave. I la primera onada és la que va començar després del Congrés de Viena i va créixer establement fins a la Primera Guerra Mundial. La Primera Guerra Mundial, el període entre guerres, la Segona Guerra Mundial, hi ha una davallada clara en la quantitat de comerç, i la segona gran onada de la globalització va començar després de la Segona Guerra Mundial i encara l'estem visquent. Estem ara
a la segona onada de la globalització i ha pujat a nivells altíssims. D'acord? Vosaltres m'imagino que haureu sentit moltes vegades històries que diu que, per exemple, que com més integrats estem, més grans són els països, coses d'aquest estil, però jo ara us vaig a posar una altra xifra aquí, que és el nombre de països en el món. Fixeu-vos, aquest és el nombre de països en el món. Si vosaltres veieu la segona onada de la globalització, el nombre de països al món passa de menys de 100 a gairebé 200, gairebé es doble el nombre de països en el món. Com que el món té un tamany fixe, no s'ha expandit, això vol dir que els països són més petits, d'acord? No homogèniament, però són més petits. Òbviament, el món és el que és, no el canviem, i per tant, cada vegada tenim, passa de menys de 100 a gairebé 200 països en el món. I aleshores hi ha hagut molta gent que ha escrit que hi ha molts articles que parlen sobre el fet de que la globalització, és a dir, la globalització econòmica, que és l'augment en la quantitat de comerç que veiem en el món, la integració econòmica porta a la desintegració política. És a dir, fa que a la mesura que les fronteres del mercat es van expandint, les fronteres dels països es van fer més petites perquè els països es fan més petits. Hi ha tot un munt de teories que parlen de per què és que en un món cada vegada més globalitzat cada vegada hi ha més països i més petits. Això és una teoria. Però una de les coses que poques vegades, aquesta literatura va passar, es van escriure molts treballs, etcètera, sobretot a finals dels 1900, a finals dels 90, principis dels 2000, etcètera, però amb un treball que tinc, amb el mateix Gino Ganxa, que us explicava ara el seu model, i amb un altre company a la Pompeu, en Giacomo Ponzetto, vam notar que aquest efecte no es donava a la primera onada de globalització. Si tu mires la primera onada de globalització, ens trobem que vam passar de gairebé 175 països a baixar, i arribar-vos com un 75. Ostres, hi ha molta gent que ha escrit molts models dient per què la integració econòmica porta a la desintegració política. Però caramba, si mires la primera onada de globalització, et trobes això. Òbviament hi ha molts factors aquí que passen. Aquí és el període de la unificació d'Alemanya, la unificació d'Itàlia, és el període de la colonització. És difícil mesurar. De fet, el motiu per què la gent treballava amb això i no amb això és perquè és molt difícil mesurar què eren països independents en aquella època. Llavors els historiadors, quan vas a mirar el treball de politòlegs i d'historiadors, etcètera, utilitzen tot un ventall de mesures. Per exemple, una mesura que és molt típica és si tenies una ambaixada o un tipus de representació a Londres o no. Si la tenies, et col·loquen independent. I si no, Londres era la capital del món durant la majoria d'aquest temps, si tu tens representació directa, aleshores ets independent o no. Hi ha tota una sèrie de criteris. Però un cop més, amb els criteris podríem debatir si eren 75 o si eren 100 o si n'eren 60. Però la tendència a la baixa és claríssim. No importa la mesura que tu miris. Aleshores, què està passant? Per què? És que la globalització a vegades té un efecte negatiu, té un efecte cap a la integració política i a vegades a la desintegració política. Què està passant? Aleshores, nosaltres ens vam plantejar això, no? Ens vam plantejar aquest debat, vam criticar els models anteriors, perquè tots els models anteriors et deien que lligaven la integració econòmica en el tamany del govern. I llavors tots explicaven per què és que augmenta. Bueno, hi havia alguns que deien, per exemple, que quan tu comercies, hi havia tot tipus d'arguments, hi havia alguns que deien, per exemple, quan tu comercies més, aleshores les fronteres esdevenen menys importants. Us deixo que em deixeu passar d'aquest punt, perquè jo l'he criticat molt, aquest punt, però diuen les fronteres, l'efecte frontera és menys important. I l'efecte frontera és menys important, doncs posem més fronteres. Jo mai l'he entès, aquest argument, però hi havia molts treballs que utilitzaven models que feien aquesta hipòtesi. Jo no ho he entès perquè precisament penso que en un món en el qual nosaltres no comerciem, que hi hagi una frontera no ens importa.
Però en un món en el qual els costos de comerç són molt baixos i volem canviar béns perquè tu ets bo produint una cosa i jo sóc bo produint una altra, és quan una frontera és realment un problema. Me la vull treure de sobre, jo, la frontera. En un món en el qual estem molt globalitzats, no volem fronteres, volem eliminar-les. Però bueno, la literatura deia el contrari. Hi havia alguns inclús més exòtics d'arguments. Per exemple, hi ha gent que diu, bueno, en un món globalitzat tots ens especialitzarem a produir coses diferents. Tu faràs una cosa, tu una altra, tal, i comerciarem. Que en un món tancat cadascú té que fer una mica com a l'home orquestra, té que fer-ho tot. Però quan estem així, doncs jo toco un instrument, tu en toques un altre, etc. Llavors, quan tots comencem a fer coses diferents, esdevenim més diferents i ens volem separar. Hi havia una teoria que deia una cosa d'aquest estil. Tampoc no l'he entès massa, però això. Però bueno, la qüestió és com expliquem aquesta part d'aquí, com ho explicaríem? La manera que nosaltres ho veiem és que nosaltres pensem que efectivament, quan us vaig dir la teoria, nosaltres pensem la següent, pensem que efectivament, com més beneficis hi han de comerç, a mesura que els costos tecnològics de comerciar van baixant, volem treure fronteres. Volem treure fronteres perquè les fronteres sabem i s'ha mesurat, i de fet ara estic fent un treball sobre mesurant quines són les fronteres a Europa, encara que existeixen, quin és l'efecte econòmic de les fronteres a Europa. És un treball en el qual amb dos col·laboradors hem recollit una pila de dades i estem fent un treball al respecte, encara no està acabat amb els resultats, però que estem mesurant l'efecte frontera. Nosaltres sabem, els preliminaris, que els efectes fronteres a Europa encara existeixen i són forts. Però sabem que les fronteres tendeixen a reduir el comerç. Nosaltres comerciem més condicional en tot, comerciem més, no sé, amb Aragó, que comerciem, per exemple, més amb el Rosselló, per exemple, o amb el Languedoc. Comerciem més, més amb els d'aquí. L'efecte frontera encara està present. I el que volem és retreure'l. Aleshores, això explicaria perfectament què és el que està passant aquí. A mesura que els mercats esdevenen més importants, volem eliminar fronteres. És el que va passar a Alemanya, és el que va passar a Itàlia. D'alguna manera, les colònies es poden pensar en aquesta manera. Però arriba un moment que això pot ser costós. I us explicaré el per què. I llavors intentem construir un estat una mica diferent. I ara us ho explicaré. És un estat en el qual, aquí, una de les grans diferències entre l'estat en el segle XIX i l'estat abans de la Primera Guerra Mundial i l'estat després de la Segona Guerra Mundial és el fet de que abans gairebé no hi havia estructures supranacionals. No existien. Hi havia tractats, a vegades teníem un tractat, dos països, i en seguida, al cap de 10 anys, o 3 anys, o els que siguin, se'ls saltaven, i ja passava de tot. Ara tenim, en canvi, una estructura supranacionals molt potents que limiten el que fan els països. Per exemple, una mesura possible, aquí n'he agafat una, però qualsevol, és el nombre de països que tenen un tractat de lliure comerç. O membres, perdona, aquesta no, aquesta és membres de l'Organització Mundial del Comerç. Per exemple, països de l'Organització Mundial del Comerç s'han compromès a no posar arancels, que parlàvem abans. I s'han compromès a no posar tota una sèrie de regulacions, tota una sèrie de traves. Han resignat en donar la seva sobirania amb tota una sèrie de mesures de política econòmica. No les podem tocar o només podem seguir les directrius que ens diu l'Organització Mundial de Comerç. Però això és en moltes altres parts. Avui en dia no tenim un govern, no tenim un estat, la nació-estat, la nació-estat que nosaltres teníem en el segle XIX, que era com també, des del punt de vista de l'estat, com l'home orquestra que ho feia tot, avui tenim tot una massa, tot un entramat d'organitzacions estatals i supraestatals que estan pujant. Deixem que us expliqui un parell de coses. Imaginem-se nous imaginem-se que nosaltres tenim un estat, us vaig explicar amb dos o tres línies, no sé com vaig de temps, perquè igual m'he passat dels 45 minuts, ja sí, m'he passat, però també hem tingut part de la discussió sobre la marxa, també, no? Quan vulgueu que pari, paro, però tinc un parell o tres més de coses que explicar, si encara... Sí, sí, sí. Però si no, pareu-me, perquè jo puc seguir parlant estona, més de la que voldríeu. Aleshores, imagineu-vos que tenim
gent que està situada en diferents llocs, eh? Però nosaltres pensem d'aquesta manera més abstracta. Imagineu que un estat fa dues coses. Si nosaltres compartim un estat, podem comerciar més, perquè l'estat harmonitza les regulacions, l'estat crea un entorn en el qual és més fàcil que comerciem entre nosaltres. Dins de l'estat. Dins de l'estat és més fàcil que comerciar fora de l'estat. Hi ha un efecte frontera. D'altra banda, els estats tendeixen, i això és algo antic, algo que també em pregunto, però que aquí prendré com a hipòtesi, tendeixen a proveir els seus béns d'una forma uniforme, amb certa uniformitat, a totes les parts de l'Estat. És a dir, si nosaltres, no sé, 1, 2, 3, 4, 5, 6 regions decidim unir-nos i fer un Estat, tindrem la gran avantatge de que podrem comerciar amb costos baixos. Però d'altra banda, l'Estat triarà els mateixos serveis, farà les mateixes coses per tots nosaltres. I tu tens diferents preferències. Tu prefereixes potser més educació o menys més salut, jo prefereixo una altra cosa, o tu tens una cultura diferent que la meva, vull dir, no cal dir-ho en aquest país, que tenir un mateix estat porta la uniformització, però també té avantatges econòmiques, perquè tens un mercat més gran i pots treure. Aleshores, ens preguntem, en un lloc com aquest hi ha una possible solució, tenir un estat, imagina't que els costos de comerç van variant. És a dir, jo en principi, en un món en el qual comerciar amb la resta del món és molt difícil, què faré jo? Bueno, tindré el meu propi estat que em proveirà els béns que jo prefereixo. A mesura que els costos de comerç baixen, jo triaré estats cada vegada més grans. Per què triaré estats cada vegada més grans? Bueno, ostres, si agafem un estat ara, nosaltres cinc, tindrem els guanys de comerç, però em fastiguejarà el fet de que els béns que proveeix l'Estat no són exactament els que jo voldria. Perquè jo tinc diferents preferències que tens tu, que té l'Andreu, que té l'Ada, per exemple. Les preferències són diferents. I per tant, bueno, sacrifico tenir un Estat que no és el que m'estimo més, no és el que jo vull, a canvi de beneficis econòmics. D'acord? I ho anem fent. I a mesura que passa la globalització, ostres, cada vegada hi ha més béns de comerços. Va, doncs afegim més gent. És a dir, colònies, que són els afegim de forma no voluntària, o, per exemple, altres regions d'Alemanya o les altres regions d'Itàlia que es fan més o menys de forma voluntària. D'acord? I cada vegada ens anem fent més grans. Però arriba un moment en què jo ja veig l'Estat i no el reconec. Ja no el vull, no m'agrada l'Estat, és massa gran l'Estat. Llavors, què és el que hem de fer? Aleshores, en aquest moment hi ha una altra solució, que sempre estava present però era molt cara. És crear un estat a dos nivells. Crear un estat a un nivell més alt, és a dir, la Unió Europea, és a dir, l'Organització Mundial del Comerç, i és molt car perquè tenim duplicació de moltes coses, però almenys ens permet tornar a tenir els nostres estats petits que fan les coses com nosaltres volem. I aquest estat gran, que és tan car, harmonitza totes les regulacions en el aspecte econòmic i ens ajuda a comerciar. És una altra manera de trencar l'efecte frontera. Una manera de trencar l'efecte frontera és agafar països que són cada vegada més grans. L'altra manera de trencar l'efecte frontera és crear dos nivells d'estat. Un nivell que es dedica als temes econòmics i un altre nivell més petit que es dedica a temes socials o a temes culturals o a temes d'altre àmbit, que no tinguin un àmbit d'aquest estil. I això és precisament el que fem. Nosaltres ho fem en el nostre model, ho posem a l'ordinador i agafem i posem un món que té diversos punts. A vegades és un món amb dos països o zero, a vegades tenim quatre, a vegades en tenim més. Anem posant i anem veient què està passant en aquest món a mesura que la globalització augmenta. I us ensenyaré alguns resultats. Mira, aquest és un món en el qual la decisió... Nosaltres anem fent, cada vegada es va globalitzant més aquest món. Cada vegada es va fent, els costos de comerç baixen. I al principi tenim tota una sèrie de regions que són iguals. I això d'aquí és el tamany del país. És a dir, si el tamany augmenta, vol dir al principi només tenia una regió, després en té dos, després en té tres, després en té quatre, perquè va tenir més. I fixeu-vos que al principi, en el nostre model, quan anem baixant els costos de comerç, volem eliminar el factor frontera. Volem eliminar l'efecte frontera. L'efecte frontera ens molesta. Perquè quan els costos són baixos, hi ha molts beneficis a comerciar i les fronteres són molt molestes.
I les anem eliminant a base de fer països més grans, més grans, més grans. I van creixent, però arriba un punt que aquests països proporcionen ja uns béns que estan tan allunyats de les nostres preferències, tan homogenis, basats en alguna cosa que nosaltres tenim molt poca participació en el que dir, que en aquell moment el món es trenca i apareix un món en què hi ha dos nivells. Hi ha una Unió Europea, per exemple, no sé què, i països més petits. I es trenquen els països d'alguna manera. Perquè la Unió Europea ja proveeix els mercats, ja proveeix totes aquestes coses que nosaltres volíem de l'Estat-nació. En el segle XIX tenim un sol estat que fa tot, mercats, defensa, llei i ordre, estat del benestar, infraestructures. En el segle XXI estem movent-se cap a un estat a dos nivells que té mercats, té defensa, el nivell més alt, l'OTAN, els deixonsis, i a nivell més local es manté l'ordre i la llei, l'estat del benestar i la cultura. És a dir, que en el model et mostra que els dos efectes que veiem estan portats per la globalització, però que la globalització té efectes en els estats diferents a diferents estats. Que en el principi arriba una integració política i a la segona també hi ha una integració política, però és d'una forma diferent. Es desintegra a nivell baix, hi ha més integració a nivell alt. Aquí també hi ha diversos mecanismes que utilitzem. A vegades les decisions aquestes de com es creen els països poden ser voluntàries, a vegades poden ser no voluntàries, poden haver-hi guerra i conquesta, els resultats són molt similars. I només us vull concloure, perquè ara ja concloc, perdona. Aquesta és una teoria de dos nivells, sí. Però de fet la mateixa lògica portaria tres nivells. No? Sí, hi ha quatre. Un es fa per dalt i l'altre es fa per baix. En realitat, sí. En realitat el que està passant és que el que està passant és que hi ha una tendència a anar fent més nivells, es buida. El que pensava és que suposo que a mesura que avança el comerç, hauries d'observar que per una banda surten organitzacions cap amunt i per l'altra hi ha descentralització. Efectivament. Els estats federals no han augmentat. No. Els estats federals no han augmentat, que jo sàpiga, el Guillem ens ho dirà, no sé. Són els mateixos. El que sí que hi ha és més països o menys, cada vegada hi ha més països, no sé. Però el que et diu és això. Llavors, aquí també et diu, és interessant perquè quan posem una tecnologia de el que diem diplomacy, és a dir, creem els estats en base a negociacions o creem els estats en base a conquesta i força militar. Posem, ho modelem d'alguna manera que segur que és discutible, però no us ho explico i ho fem. Veiem que, interessantment, el model explica que en aquests períodes intermitjos de la globalització és quan hi haurà més conflicte i que eventualment aquest conflicte desapareix. Potser és un món molt optimista. No sé si la realitat ens donarà raó o no, però és un món molt optimista. Us vull explicar per això que tenim... Vull acabar... Perdona. No, que la causalitat... Però semblava que implicaves que la causalitat ve a través de l'economia, però també podria ser que, degut a la Segona Guerra Mundial, es van fer aquestes unions, que això ha permès la trencació del... Podria ser. Nosaltres aquí... Nosaltres... L'estructura política és el que és endogen en el model. Nosaltres mirem com canvien les circumstàncies econòmiques, en concret, mirem diverses coses. Jo us estic explicant només els efectes de la globalització. El model pot fer altres tipus de xocs. Què passa quan hi ha globalització cultural? Quan les nostres preferències per les coses també s'apropen i te donen efectes una mica diferents. Perquè també és una veritat que ens estem assemblant... Hi ha com dues velocitats. A nivell de mercat, cada vegada ens anem apropant molt. Vull dir, nosaltres ara potser anem a sopar sushi o anem a qualsevol lloc, cosa impensable, fa 30 anys o 40 anys o el que sigui. I fem productes de tot arreu del món. A nivell de consum privat, a nivell de mercat, ens agrada molt variar i ens estem tornant molt globals en molts aspectes. Però a nivell polític sembla que no. Encara ens agrada les nostres... Encara ens agrada... Som d'alguna manera... Imagina't una Unió Europea que diguéssim no comerciem, però a partir d'ara
totes les escoles seran en alemany i els nens els vestirem de tirolesos. No voldríem ni bojos, no? Una cosa així. Nosaltres no volem unir-nos per temes culturals, però sí que és cert que hi ha certa convergència cultural. Us vull ensenyar, finalment, dos coses i ja està. La primera és que, mireu, això són canvis de frontera, i tenim una, hem mirat en bases de dades, que ens han deixat, la Marta Reinal treballa en temes de conflicte, i ens ha deixat part de les seves dades, i ens ha mirat algunes coses que tenim, i la Marta Reinal a l'UPF, i això hem pogut calcular els canvis de fronteres, que estan associats a violència i a no violència. I això és la fracció. Durant tots aquests anys, tots els anys hi ha canvis de frontera. Tots els anys hi ha hagut canvis de frontera, gairebé. I aquests són fins a la Segona Guerra Mundial, els canvis de frontera, un 30% d'ells estaven associats a violència. Violència vol dir que moren més de 30 persones, com a resultat directe o indirecte del conflicte. Mentre que després el percentatge dels canvis de frontera que són violents són molt menys, només el 10%. I això és una cosa que és consistent en part del nostre model. Però, més que això, el vull acabar, perquè veieu això de la fragmentació dels països, vull acabar amb tres mapes. Aquest és el mapa d'Europa després del Congrés de Viena. No falta que mireu molt, ara us ho passaré. Aquest és el mapa d'Europa el 1815 després del Congrés de Viena. Ara, mireu, té una pinta, el que sigui, veieu els països, els colors i tal. Ara passo 100 anys, de 1815 a 1914, al començament de la Primera Guerra Mundial. Pum. Què us sembla? Està més integrat o menys integrat? Està més integrat. Això és el que us ensenyava, que el nombre de països ha disminuït, s'ha anat fent petit. Aquest és un fenomen, jo us puc ensenyar les mateixes figures, coses similars a molts continents. Jo us ho mirava, aquelles dades eren de tot el món. Ara us miro Europa visualment, perquè ho coneixem més, perquè ens interessa més i perquè també es veu. I ara torno a tirar 100 anys endavant. I anem a veure què està passant actualment. Aquí, 1914, passo a 2014. Com ho veieu? Mira, tornem-hi. Això és Europa el 1815, d'acord? La primera onada de globalització ens porta al principi de la Segona Guerra Mundial, de la Primera Guerra Mundial, és un procés d'integració molt clar, i després tirem 100 anys ara i la segona onada de globalització ens ha portat aquí. I això és la història. Per què? Aquest un cop, no us dic, jo us dono una explicació... Si fas el mapa en màrqueting, en mercats i defensa no, no, per això, perquè jo estic parlant països, però en mercats i defensa és un mapa quasi únic, perquè tots els països tenen institucions supranacionals que defensen això. Però bé, us ho ensenyo perquè aquest és el tema que m'atrau, que ens atrau com a investigadors i tractar d'entendre què és el que està passant. Jo us he explicat una història, que potser és certa o potser no, jo crec que ho és, tenim altres treballs que intenten seguir aquesta idea, però que bàsicament està basada en l'efecte que a mesura que el mercat es va estenent, l'Estat reacciona. L'Estat reacciona amb una nova situació. De la mateixa manera que reaccionava amb més despesa i que reacciona també descuidant més el sector financer, també és cert que també reacciona canviant la seva forma geogràfica. I en aquest cas trobem... L'únic que no canvia és la península. Sí. L'únic que no canvia és la península. Però bé, això està per veure. Això està per veure. D'acord? Doncs amb això us agraeixo la paciència i plego, i qualsevol pregunta que tingueu estaré encantat de contestar-la. Poso el que vulgueu. Aviam. Això dels mapes és fantàstic per acabar. A tothom li agrada. Voleu veure la pel·li una altra vegada? Pum. Pum. Sí, però depèn del moment que agafes, perquè aquí hi ha les dues unificacions,
Sí, sí. Bueno, jo faig... Jo t'agafa el 2019, per exemple, que després de la Segona Guerra Mundial, i això canvia radicalment. Això canviarà. 5 anys, històricament, 5 anys no és res. Hi ha canvis, al període entre guerres hi ha molts canvis, d'abans, de la primera i la segona, per això no el miro, perquè si no faig fotos molt, molt properes a un període de gran conflicte. Però jo el que vull veure és què està passant amb la primera onada de globalització, que és un període més o menys estable en què els mercats s'expandeixen. Llavors hi ha un període que va de 1914 a 1945, que és un cacau, i allà no vull, no sé, hi ha tantes coses passant que no em vull atrevir a dir que el que està passant allà, aquests canvis que hi ha dins d'aquests moments, estan deguts a l'efecte de globalització. No vull dir-ho, perquè no en sé. Però després hi ha un altre període molt gran, extès, també de més o menys estabilitat i altra globalització. I el que és interessant és veure que la reacció de l'Estat en aquestes dues globalitzacions és diametralment oposada si tu mires els països. I una de les explicacions és que no és que estiguem menys integrats ara, inclús políticament. Aquí sembla que estiguem molt integrats políticament i te'n vas aquí dos... Perdona, aquí sembla que estiguis molt integrats políticament i aquí te'n vas i sembla que estiguem menys integrats políticament. Jo diria que no és cert. Jo diria que quan mires a països pot semblar això, però que hem creat aquesta xarxa supranacional que pren moltíssimes decisions, mercats i defensa, bàsicament, i que de fet estem més integrats, malgrat que sembli visualment que ho estem menys. Hi ha hagut un procés d'integració important i després hi ha hagut un procés de desintegració del tot el part de l'est. Hi ha mercats i defensa dels Estats Units i ja està més integrat. Efectivament. Sisplau. Com ho veiem? Ben interessant. Jo crec que un dels motius... Jo ho explicaria per una cosa molt, molt clara. De fet, amb els mateixos col·laboradors hem acabat, de fet, és quasi... Hem acabat aquesta setmana passada i hi ha la versió final d'un projecte que intentem entendre per què ha crescut la desafecció cap a la Unió Europea, per exemple. I nosaltres el que mirem és que al principi la Unió Europea, nosaltres quan els nostres models de comerç, la gent que treballa en models de comerç internacional, i aquells de vosaltres que ho coneixeu bé, sabeu que el comerç genera dos tipus de guanys. El primer tipus de guany que genera és que et genera molta més varietat. Tens molts més productes que són diferents. Encara que siguin, jo puc vendre cotxes, puc comprar un cotxe o vendre un cotxe, però són cotxes diferents i potser a part de la meva població li agrada el cotxe del teu país i a part de la meva població a l'altre. Aquest tipus de comerç, que és un comerç en què augmenta la varietat però que comerciem el mateix tipus de béns, és un comerç que no és conflictiu en general, perquè és un comerç que millora la qualitat del nostre consum, perquè tu potser vols un cotxe alemany i l'alemany vol un cotxe d'aquí, sembla difícil pensar-ho, però imaginem-se que funciona amb això. Aquest tipus de comerç és bo perquè no crea canvis en els salaris, perquè ells compraran alguns d'aquí, tu compraràs alguns d'allà i ja està. El comerç que és molt més conflictiu, en què els guanys, també hi ha guanys, i aquests guanys poden ser molt grans, és el que comerciem amb coses diferents. Perquè si de sobte aquí deixes de produir cotxes i tots els cotxes els comprem d'Alemanya, hi ha un gran sector que s'ha de desmuntar. I aquest sector que s'ha de desmuntar, hi ha gent que hi perd molt. Hi haurà un altre sector que vendrà pernils o que vendrà turisme, etc., que guanyarà molt. Aleshores, quan el comerç és el que nosaltres li diem dins de la indústria o intra-industry trade, és un comerç de béns similars però que ens agrada comerciar perquè hi ha varietats, és un win-win situation, tothom guanya. Quan el comerç és de béns molt diferents, també hi ha guanys en l'agregat, però sense polítiques redistributives, potser com el Ròdric, que distribueixin els guanys d'alguna manera, hi ha uns que guanyen molt i altres que perden. I potser la suma és positiva, però està mal distribuïda.
I el que ha passat a la Unió Europea i el que passa en general en el món, i això és una cosa que s'ha vist, però a tots els nivells ho veus, és que el tipus de comerç d'interindústria, a través d'indústries, de béns diferents, ha augmentat molt en proporció al tipus de comerç intraindústria, que són els mateixos béns i diferents varietats. I això perquè el comerç, tant a nivell local, per exemple a Europa, amb els nous països, són països molt diferents, que produeixen coses diferents. I el tipus de comerç és més d'aquest segon tipus que et parlo, que dels països inicials, que eren molt més homogenis. I a nivell del món, l'aparició de Xina, vull dir, el comerç mundial s'ha incrementat moltíssim, però ha incrementat, bàsicament, no, així com fins als anys 2000, 95-2000, tot l'increment del comerç era comerç dins dels països industrials, i la majoria eren països homogenis. Avui en dia, la majoria de l'increment de comerç, el darrer 20-25 anys, és increment de comerç en països emergents que produeixen coses molt diferents. I aquest és el tipus de comerç que crea redistribucions. Si els països poden posar polítiques en les quals els guanyadors comparteixen els guanys amb els perdedors, estic segur que seria molt, que seria positiu. Però això no passa. I com que no passa, hi ha més sectors en la població que estan desencisats amb la globalització, amb la Unió Europea, etc. No ho sé, Guillem, això potser li podem preguntar a Guillem, que en sap més que jo d'economia pública. Però la cosa que xoca un poc és la major part de la trencadissa ve de dues grans antigues federacions, que la de les repúbliques soviètiques i la de Iugoslàvia. I això també té una explicació, que el que abans podia fer la federació per tots, ara hi ha institucions que la mundialització, hi ha moltes altres que ho poden fer millor, i òbviament sense forçar una acció redistributiva tan forta com feien els soviètics amb les seues repúbliques bàltiques, etc. O sigui, des d'un punt de vista d'hisenda pública, a la primera part, perquè la segona la veig més clara, la primera part, sempre podies dir, un estat per expandir-se ha de poder finançar, per poder-te finançar has de posar impostos, els impostos perquè tinguin... En la globalització ets ampliat els mercats i els que tenen una oportunitat de comptar amb una elasticitat de demanda molt baixa, aquests ho tenen a web o expandir-se, punta pelota, perquè trasllades la incidència impositiva la traslladen a fora. Això és el que explicam en els models d'incidència fiscal sense necessitat de globalització, sí, els mercats han augmentat. Punto. I a la mesura que tu ets prou llest per especialitzar-te en aquelles coses que tenen una demanda menys elàstica, ho tens més fàcil expandir-te. M'explico. Més comentaris o preguntes? Bueno, però en part us he demanat que feu preguntes pel camí, perquè així també és més eficient, perquè després ja no se recorda què he dit jo fa una hora o tres quarts. Va. Bé, doncs, penso que sense haver esgotat el tema ens has donat unes bones idees, tant a la primera part com a la segona, sobre les quals podríem encara discutir i posar més exemples concrets, però bé. Agraïm força la teva presentació. Crec que ens has donat una bona... Has fet unes bones reflexions sobre l'organització geogràfica d'un estat, en especial amb aquest tema dels dos nivells. I doncs moltes gràcies a tots vosaltres. He oblidat de dir-vos una cosa, gràcies Jaume, i és que el dia 20 de desembre, com us he dit, hi ha la reunió d'expatriats, economistes catalans expatriats. Podeu assistir-hi encara que no sigueu expatriats,
És a dir, al contrari, serà una ocasió per trobar potser amics vostres o possibles amics que vindran aquí a passar amb nosaltres una estona presentant-nos les seves aportacions científiques i també a celebrar una mica el començament de les festes de Nadal. Moltes gràcies i a reveure. Moltes gràcies.